Intentarem tirar endavant aquest programa sense fórmules preconcebudes, com autodidactes, amb la mirada alliberada de qualsevol manera de veure. Hem treballat mesos per desfer-nos del que havíem après a la universitat. Per començar majestuosament només podem fer-ho d'una manera. The Ballad of Cable Hawk té el millor començament de la història de les pel·lícules del desert. Lo siento, amigo, pero no eres del todo venenoso y necesito comer. También me está entrando sed. The Ballad of Cable Hawk és també una de les cançons més conegudes de Calexico. Però parlem de polítics. No hi ha cap diferència, o pràcticament cap diferència, és una nova classe social, molt jeràrquica i molt ambiciosa. Una classe, és una classe que no representa el poble ni el benestar real del poble, el real, no el benestar de l'oci. Són corporativistes, no? I d'una nova classe que està allà amb una bombolla. Aquest home viu a Almacelles, comarca del Segrià. Com veurem en aquest programa, el desert té moltes excepcions. En una primera incursió paracaigudística als arxius d'Almacelles trobaríem la següent descripció. 6.152 habitants, 4.373 vehicles, agricultura de regadiu i ramaderia amb tendència a la diversificació, un auditori de 225 places, 2.355 línies telefòniques, la L902, una indústria relacionada amb la deshidratació de farratges i la construcció de maquinària agrícola, una mitjana anual de precipitacions de 388 mil·límetres, la L800, una sala d'exposicions de 200 metres quadrats, 32 punts de venda de productes de consum, una biblioteca, punt de lectura, de 8.000 volums centralitzats en 3 plantes. Però aterrem al Almacelles. Mariano López Carrillo, el traductor al castellà de 15 jours dans le désert, es va inclinar per una traducció lliure del títol perquè en els nostres temps la paraula desert està tan associada a imatges d'inhòspits llocs de pluja i vegetació escassa que pràcticament ha perdut la seva accepció original. Per aquest motiu va titular el llibre 15 dies en las soledades americanas. I precisament de viatges al desert parlarem avui. Fa escassament uns mesos, Joy Barnes i John Convertino van viatjar a Almacelles atrets per la música d'en Xavier Baró. I think the desert, or specifically this desert, which is the Sonoran Desert, when it's a dry heat, it hits your bones in a way that it's like welding or something. It's like you feel like it's all kind of solidifying or healing. It's a very healing feeling. And that's what stuck with me when I came out here the first time. Però retrocedim fins l'any 1821. Lord Byron col·labora en una insurrecció de carbonaris, motiu pel qual és perseguit per la justícia. Fuig amb els diners i l'esposa del comte Gamba de Ravenna a Pisa, on escriurà, entre d'altres, els definitius de Cassilans, on l'àngel condemna Caïm a vagar eternament pel desert. Viuràs a partir d'ara maleït, per aquesta terra cobra els llavis i s'empassa la sang del teu germà que tu has oxit. D'ara endavant, quan llauraràs, la terra no et donarà cap fruit. Seràs un fugitiu, un vagabund en aquest món. Bé, doncs així és el desert. Així és el món occidental. I Almacelles no n'és una excepció. Segons Byron, tots nosaltres som descendents de Caïm. Som tots, per tant, habitants del desert. En Xavier Baró és un home de poques paraules. Quan li preguntem per la repercussió de la visita inesperada que li van fer els membres de Calexico, en Xavier ens esquiva. Penso que potser m'ha donat a conèixer una mica més, no? I això, doncs, bueno, ja està. Però nosaltres no ens rendim. El viatge que va fer per l'amarga clamor està envoltat de misteri i suspens. Xavier Baró, com el Carlos Castaneda de la Catalunya Nova, va fer descobrir als Calexico els efectes de les plantes visionàries que creixen a l'amarga clamor. El viatge va durar una setmana i el mateix Baró el va enregistrar amb Super 8. Les clares visions impulsat pels vents. Un poema escrit sempre en solitud. Els boscos i rius
orfenat han creat els sospirs i amb ells la pietat. Plora l'horitzó a l'amarga clamor. Poètics relats eren oracions que aquells primers bards extreien de tot. Semblaven udons de perduts amors. Alexis de Tocqueville, en el seu viatge pel desert d'Amèrica, va descobrir que els habitants dels llocs més aïllats han portat amb ells els costums, les idees, els hàbits i les necessitats de la civilització. En Amèrica, incluso más que en Europa, hay una única sociedad. Puede ser rica o pobre, humilde o brillante, comercial o agrícola, pero en todas partes está compuesta por los mismos elementos. Un mismo nivel de civilización la iguala. El mismo hombre que dejasteis en las calles de Nueva York lo reencontraréis en medio de las soledades más impenetrables. La misma indumentaria, la misma mentalidad, la misma lengua, las mismas costumbres, los mismos gustos. Nada de rústico, nada de ingenuo, nada que recuerde al desierto, nada siquiera que recuerde a nuestras aldeas. L'equip de Croatan es va desplaçar al Maselles i va comprovar que els esquemes universalitzadors de les formes de vida es reprodueixen amb la mateixa virulència a qualsevol racó del planeta. Ens va sorprendre, sobretot, la gran quantitat de turistes noruegues que acudien al Maselles durant els dies del Festival de Músiques del Desert, atretes, segurament, per la important oferta d'oci. Xavier Baró no hi ha estat mai convidat. La gent, en realitat, té molts prejudicis i molt poca preparació. Sobretot els que mouen aquest tinglado. És gent amb molt poca formació musical. Dedicat a la paraula. Dedicat a la paraula. Jo no hi estic. I dius, bueno, per què no hi estic, doncs? La resposta no és fàcil. Nosaltres, que tendim a ser pamfletaris, estem convençuts que la culpa de tot la tenen els turistes i aquest estil homogeneïtzador de la mediocritat que han escampat per tot el planeta, desnaturalitzant events tan importants com el Festival de Músiques del Desert del Maselles. I aquí s'acaba la història musical d'un període molt important i el bagatge musical d'uns autors més interessants del que s'ha dit, no? Que continuen sent desconeguts. No van més enllà, que és això, no? Està tot en mans de quatre... I se l'han fet seva, la història és com ells la diuen. El que és turista ho és en totes les seves funcions i capacitats. En el camp de l'art, el turista sol ser el que es deixa impressionar per la patum, és a dir, el gran artista, l'artista únic, el creador genial i apartat dels comuns. La mateixa distància que existeix entre aquest turista i la seva capacitat d'emocionar-se el separa de la vida. De les patums, no? I en realitat som gent molt poc coneguda. Jo penso que, per exemple, en Raimon, tota la vida me'l ven a sobre, no? I Raimon ha fet coses molt interessants, ha fet discos a França amb el Michel Portal, que segur que no ho coneix ningú, i per mi són els discos més interessants del Raimon. Contra aquesta separació entre el públic i l'artista, George Soler parla de l'executant. L'executant no és el servidor d'una voluntat creadora que actua independentment d'ell. Al fer-se executant, el públic crea alguna cosa i participa de la música, en tant que se sent creador. Vull dir que, en certa manera, tampoc els beneficia amb ells, no? Aquesta posada dels altars com a patums intocables, no? I penso que això també s'hauria de trencar, haurien de baixar del pedestal i tornar a moure's entre el que està passant. Després de concedir-nos aquesta entrevista, Xavier Baró va passar uns mesos donant voltes a una màxima de Lord Byron que diu: "La terra acabarà i, amb tot, no seràs menys que allò que ets ara." Va aprendre a viatjar en el temps i es va desplaçar a Trafalmador amb la resta d'habitants de Croatan.